Bueno, sembla que per aquelles raons curioses ara tinc que tornar a parlar, però òbviament no ho parlaré. Ha estat un plaer estos tres dies, crec que ha sigut un congrés molt, molt, molt important, ple de contingut, en una forta presència d'especialistes. Moltes gràcies a tot l'equip que ha fet possible, de la conselleria, de la càtedra de Foral, a la universitat, a la degana de dret. Moltes gràcies a tothom. Tinc que dir que en aproximadament 15 dies tindrem penjats en la web de la conselleria totes les intervencions, i que l'any que ve està previst publicar tot, i que ara continuarem fent bolos per diverses ciutats de la comunitat, en la que anirem parlant de temes que no hem tingut temps d'integrar en el Congrés, que ja era molt llarg, com temes de ciutats, de medi ambient, d'agricultura, són alguns dels que ja tenim pendent. Moltes gràcies per la vostra participació i per la vostra atenció. Bona vesprada a totes i tots. Molt honorable senyor president de la Generalitat Valenciana, magnífic i excel·lentíssim senyor rector de la Universitat de València, honorable senyor conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació de la Generalitat Valenciana, digníssimes autoritats, distinguits ponents i participants, benvolguda comunitat universitària, senyores i senyors. Com a degana de la Facultat de Dret de la Universitat de València, és per a mi un honor i un plaer participar en la cloenda del Congrés, compartint taula amb els nostres president de la Generalitat, rector i conseller. Gràcies per la vostra generositat, per estar ací i dedicar-nos el vostre temps. Les meues paraules van a ser breus i exclusivament d'agraïment i de felicitació a tots els que d'una manera o altra han participat en el Congrés. Així, el meu reconeixement i gratitud als membres del comitè organitzador i del comitè científic, especialment a la càtedra de Dret Foral Valencià, dirigida per el professor doctor don Javier Palau Gil, i a la Direcció General de Responsabilitat Social i Foment de l'Autogovern de la Conselleria de Transparència, per haver organitzat aquest congrés. Igualment, gràcies a les entitats patrocinadores i col·laboradores que han fet possible la seva realització. Ha sigut un congrés de luxe, donat l'alta qualificació d'exponents, i ha participat no sols membres de la comunitat acadèmica, sinó també els representants polítics i institucionals, així com els representants de la societat civil organitzada i del teixit associatiu, els professionals de les administracions públiques i qualsevol persona interessada en la qüestió, el que ha permès complementar les diverses perspectives i enriquir-nos. Gràcies a tots els participants, especialment a aquelles persones ponents que han vingut de fora per a contar-nos les seues experiències i aportacions. A tot això cal afegir la importància i l'interès de la matèria tratada, complexa i delicada en les actuals circumstàncies que estem vivint en l'autogovern del nostre poble, passat, present i futur. Precisament per entendre adequadament el nostre present i poder saber cap on anem, és convenient recórrer al passat per aprendre tant dels errors comesos com de les fortaleses adquirides. D'aquesta manera podrem ser capaços de conèixer la realitat actual i analitzar els reptes que es planteja el futur. Hem viscut intensament aquests tres dies dedicats a commemorar els fets més importants que han possibilitat la construcció moderna de la comunitat valenciana. El Congrés, des del pluralisme i les distintes perspectives històrica, social, política i jurídica, ha contribuït a la formació dels estudiants, al debat i a la reflexió interdisciplinar, amb exponents i participants, així com a la transferència del coneixement a la societat, un pilar, un dels pilars bàsics de la universitat. I, per tant, considero que el Congrés ha aconseguit i complit els objectius proposats pels organitzadors. Enhorabona per un rotund èxit que ha obtingut. Concloc.
Reiterant la meva felicitació als organitzadors, el meu agraïment més sincer a tots els participants i el meu reconeixement als nostres president, rector i conseller. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora degana, per les seues paraules en aquest acte de cloenda. Permeteu-me només que unes breus paraules com a rector de la universitat. Molt honorable, senyor president de la Generalitat Valenciana, moltes gràcies per la teua presència. Il·lustríssima senyora degana, honorable conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, amic Manolo. Senyor director de la Càtedra de Dret Foral Valencià, professor Javier Palau. Autoritats civils i polítiques, permeteu-me que per brevetat, secretaris autonòmics, directors generals, autoritats públiques, excel·lent vicepresidenta de les Corts Valencianes i col·lega professional meua, diputats dels Congrés dels Diputats, senyor López, amic Baldoví, Joan, gràcies per acompanyar-nos en aquest acte. Senyor Bernardo Guzmán, gràcies per la teua participació, com sempre, en tota la teua generositat i savoir-faire que sempre tens. Professores, professors, membres del personal d'administració i serveis, membres de la comunitat universitària en el més ampli sentit, imagina que algunes de les cares més joves pues, són estudiants i estudiantes, pues, moltíssimes gràcies per la vostra presència. Encara que estem a la cloenda, permeteu-me que expresse com a rector de la universitat la benvinguda institucional. Avui, en aquesta part del Congrés, a aquest edifici, a aquesta Biblioteca de Ciències Socials, un espai sens dubte singular del campus de Tarongers, va estar inaugurada aquesta biblioteca amb motiu del 5è centenari de la Universitat de València, un edifici dissenyat per l'arquitecte Giorgio Grassi, que el va concebre com una fortificació, com un castell de llibres amb els seus murs i baluards. Biblioteca que rep el nom de Gregori Mayans i Siscar, un dels primers representants de la Il·lustració, egressat de la Facultat de Dret de la nostra universitat, va ocupar una càtedra a la universitat on defensar augmentar l'atenció envers el dret autòcton en els plans d'estudi. Per altra banda, sé que part del Congrés d'Autogovern s'ha celebrat a la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació, ubicada al campus de Blasco Ibáñez i en concret a la sala Manuel Sánchez Guarner, llicenciat en dret com Vicente Blasco Ibáñez, que era bàsicament un advocat. Llicenciat Manuel Sánchez Guarner per la nostra universitat, on també va ser professor i un exemple de lluita per la democràcia i la llibertat, home compromès en l'estudi de la nostra llengua i la nostra història. Així doncs, els diferents espais pels quals ha transcorregut aquest viatge acadèmic, pel temps i per l'evolució del nostre autogovern, ha estat envoltat de prestigiosos noms que, a més dels diferents àmbits que conrearen, tenien en comú la seva formació en dret a la Universitat de València. I és que, senyora degana, com vostè sempre defensa amb tan bon criteri, la nostra Facultat de Dret, una de les més antigues de tot l'Estat, font els seus orígens amb els de la pròpia Universitat de València al segle XV i és un exemple d'iniciativa investigadora i d'estudi multidisciplinar. Per això em permetran també que aprofiti aquest acte de cloenda per a felicitar l'iniciativa de la Càtedra de Dret Foral Valencià, càtedra institucional, compartida, gràcies, president, amb la Generalitat Valenciana, que ens ha permès aprofundir en l'estudi del nostre dret propi i històric, el que va regir aquest territori fins al decret de Nova Planta fa 310 anys en temps d'un jove, Gregori Mayans. Per brevetat, dir-vos que al llarg d'aquestes dècades la Universitat de València va ser un espai ha sigut un referent, un espai de lluita i de llibertat on es formaren i forjaren lideratges i militàncies, on professors destacats s'enfrontaren a les autoritats i es defensaren en nombroses ocasions. Un passat
recuperat i posat en valor recentment amb exposicions com, per exemple, Universitaris contra la dictadura i altres actes com l'homenatge als 10 d'Alaquàs, acte en què participa un recent nomenat president de la Generalitat Valenciana. Em permetran també que agraïsca el president de la Generalitat Valenciana per el seu suport, no només a aquesta càtedra institucional, la de Dret Foral Valencià, sinó també a d'altres, com per exemple la de Memòria Democràtica, que ens permetrà continuar treballant en un àmbit que es va iniciar ja fa 25 anys, quan el primer congrés de l'administració valenciana amb el lema dels furs a l'Estatut obria una línia de recerca que abastava la nostra història d'autogovern i la nostra normativa pròpia contemporània. La veritat és que poques vegades abans hem tingut una veritable xarxa de càtedres institucionals des del govern de la Generalitat Valenciana, el que representa una visualització del coneixement que porten un magnífic sistema universitari públic valencià, del que em consta que el nostre govern està ben orgullós. És temps de donar un nou impuls als estudis sobre el nostre autogovern, com s'ha expressat segur, s'ha reiterat al llarg d'aquests dies. I no sols per estudiar el passat i també el present, sinó per obrir els debats necessaris sobre el nostre futur, especialment en un temps com l'actual, en què ens enfrontem a un repte clau per al futur de la nostra democràcia, com és la configuració territorial de l'Estat. I vull felicitar el conseller per lo poc que he pogut escoltar de la seva intervenció, on també precisament tirava iniciatives endavant. És veritat que tenim molts reptes i, president, altres reptes també, entre ells la suficiència financera de la Generalitat Valenciana. En eixa reivindicació compartida per la societat valenciana, la Universitat de València, com no podia ser d'una altra manera, ha donat suport a la Generalitat i les Corts i ha aportat els resultats de les investigacions que donen suport a aquesta legítima i justa reivindicació del poble valencià. President, sap vostè que compta amb el suport de la Universitat de València i del Sistema Universitari Públic Valencià. I vull agrair-vos també el vostre compromís amb la Universitat Pública i el nostre autogovern que es visualitza en la vostra presència en aquest acte. I acabe ja. Vull agrair l'intens i extens treball realitzat pel director de la Càtedra de Dret Foral Valencià, professor Javier Palau, així com a la Direcció General de Responsabilitat Social i Foment de l'Autogovern de la Conselleria de Transparència. Agraïment que s'estén a les institucions col·laboradores Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat i Institució Alfons el Magnànim, a més de les Facultats de Dret i de Filologia, Traducció i Comunicació de la Universitat de València. Estic convençut que les jornades que han compartit hagin estat del seu interès i els invito a participar en les pròximes activitats que es desenvoluparan relacionades amb l'objecte d'aquest congrés, més enllà dels llindars del Cap i Casal, sempre hem dit Cap i Casal, a les comarques valencianes, perquè el nostre és un territori divers, singular i unit pels trets que ens caracteritzen com a societat i poble. Molt honorable senyor president de la Generalitat, autoritats, companys i companyes universitaris, senyores i senyors, moltes gràcies per la seva assistència a aquest congrés i per la seva amable atenció. Moltes gràcies. Degana, conseller, amigues i amics, daros tots per saludar-vos, perquè jo crec que a aquestes hores el sentit de la prudència fa que la intervenció hagi de ser quasi bé com si fos un tuit. Perquè si no, efectivament, no se pot abusar de la paciència de la gent. Jo sincerament he escoltat el final de la intervenció del conseller i he estat ben satisfet perquè dic, és una plasmació de que el nostre govern plural parla en una veu.
perquè jo me podria haver referenciat clarament en allò que ha dit ell. I això crec que és bo, perquè entre altres coses se demostra que la diversitat, la conformació de governs plurals fa possible, des dels matisos, interpretar millor el que és la realitat d'un país. Fa 40 anys, este congrés ha estat molt interessant, entre altres coses perquè hi ha que avaluar el que s'ha fet, com s'ha fet i sobretot que ens ha de servir per a veure de quina manera encetem els nous camins de futur. Dia que fa 40 anys, alguns ben jovenets anàvem a una manifestació que tenia distintes banderes, però hi havia un sentiment comú, perquè aquella manifestació, excepte la gent més extremista, la resta volíem llibertat, amnistia i autonomia. I volíem autonomia no perquè era la moda del moment, sinó perquè realment aquest país, aquesta comunitat, va ser un regne, en el seu moment va ser un regne, va ser una realitat. Per això està molt bé que des de la Càtedra d'Estudis Forals s'estudi. És que a mi m'agrada molt quan ve algunes persones, sobretot ministres, persones intel·lectuals d'allò de l'establishment madrileny, m'agrada molt portar-los al Saló de Corts per a que se vegi que això de les autonomies no és un invent ni és, entre altres coses, només fruit de la Constitució del 78. El que sí que va aconseguir la Constitució és que hi haguera un estat d'autonomies democràtic per primera vegada en la història. Així, l'autogovern de veritat, l'autogovern dels valencians comença l'any 83, quan per primera vegada es vota. Abans, nosaltres tenim un sistema molt interessant, perquè el sistema, l'arquitectura institucional valenciana foral, és una arquitectura predemocràtica, però que tenia contrapoders, era molt més interessant i molt més avançada que altres. Així hi havia una presència dels territoris a través de les ciutats, hi havia una presència de la universitat en aquell moment, diguem-ne, capitalitzada, totalment subordinada a l'Església, però també hi havia la posició dels nobles, hi havia els tres braços, hi havia una realitat més complexa. Això ho ha estudiat molt bé Miguel Herrero Rodríguez de Miñón i és molt interessant. Bé, però per primera vegada democràticament, i per això jo coincidis molt en el que deia el conseller, per primera vegada, el 83, els valencians decideixen com organitzar-se des del seguiment del que ha sigut la Constitució, del que ha sigut les lleis. Per això en aquests moments nosaltres veiem en preocupació el que està passant a Catalunya, òbviament, però al mateix temps volem dir que el problema territorial d'Espanya no és només Catalunya. Passats aquests 40 anys, que han sigut 40 anys en els que s'ha avançat considerablement, aunque hi ha hagut molts errades des de les distintes maneres de governar, però s'ha avançat considerablement, ara el que es tracta és de l'ajornament, l'actualització, veure de quina manera se podem tornar a sentar per dialogar, avançar en una nova direcció. L'estat de les autonomies ha estat una història d'èxit. Ara bé, ara dona símptomes claríssims d'esgotament. I això és el que hi ha. Nosaltres, i quan dic nosaltres, dic no només una opció política, sinó el conjunt del govern, estem prou convençuts que l'eixida és una eixida federal. Perquè creiem que en aquests moments hi ha un problema de mecanismes de distribució del poder i de cooperació entre els territoris. I que hi ha espais que són absolutament espais que estan fora de la possible cooperació, perquè no existeixen. El Senat, actualment, tal com està, no té cap sentit. És una segona càmera que no té cap sentit en absolut. Per això, nosaltres sí que pensem que hi ha que caminar cap a un Senat territorial, tal com diu la Constitució, de veritat. I hi ha que canviar tot el que és una sèrie de qüestions fonamentals. A la Constitució no només hi ha que canviar la qüestió territorial, hi ha que canviar moltes altres coses, però, evidentment, això és el que hi ha que fer a través d'un procés de reforma, un procés de reforma en el que, a més, cal escoltar a tots. Des de no són dos partits que tenen que resoldre, ni són dos visions antagòniques. El que hi ha que buscar és fórmules per tal de retrobar-se una altra vegada. Si pensem que se pot fer una reforma a la Constitució de part, no hi haurà reforma a la Constitució. Ara, és obvi que no se pot deixar ningú fora i hi ha que intentar integrar en aquesta nova reforma a totes les mirades d'avui,
que són mirades ben diferents. Per tant, aprofitem l'avinentesa i, com deia Dahrendorf, aprofitem els conflictes per a buscar noves solucions de futur. Jo crec que això és el temps en el que estem ara. El temps en el que estem ara, en el que hem d'aprofitar una crisi profunda territorial que viu el país per tal de, bueno, buscar una solució. I una solució que ha de passar necessàriament per alguns trets fonamentals. En primer lloc, no és només el problema de Catalunya, el problema territorial d'Espanya. En segon lloc, hi ha una qüestió bàsica, que és la igualtat dels ciutadans. I hi ha una altra qüestió, que és la singularitat dels territoris. I nosaltres no estem en contra de que hi hagi una singularitat dels territoris. Per exemple, ja que està Patxi delante, pues no estem en contra del concierto, ni estem en contra del grup. Però estem en contra de la desigualtat. Estem en contra de la desigualtat. És una qüestió elemental. Perquè jo crec que sí que poden haver fórmules diferents. És que la singularitat és com és. Vull dir, cada un és com és. I Espanya o és com és o no serà. Perquè la realitat és que és molt, molt diversa. No? Ara bé, el que no se pot és plantejar un sistema que finalment genere permanentment desigualtat. I en Espanya en aquests moments no hi ha igualtat entre ciutadans. I nosaltres tenim un problema, el problema valencià, que és un problema que ha estat soterrat, però que afortunadament cada vegada pues, hem estat capaços de treure-lo a la superfície entre tots. Des de la unitat, des d'aquesta unitat que ara tornem a reclamar, com la que van viure quan vam demanar l'autonomia, aquesta unitat per tal d'aconseguir simplement que els valencians i les valencianes siguem exactament igual a tots els efectes com els demés. I que les nostres empreses tinguin la possibilitat de tindre els incentius econòmics que tenen altres i que sobretot els nostres ciutadans i sobretot els nostres estudiants tinguin la mateixa capacitat de poder créixer des de la igualtat d'oportunitats. I d'això se tracta. Per tant, és necessari reformar el sistema de finançament, és necessari que aquest nou sistema de finançament el que aconseguís que sigui l'equitat màxima que se pugui alcançar, ja sabem que no serà al mil·límetre, però que sigui, arribi a uns nivells de màxima equitat possible i que al mateix temps se genere un nivell d'inversions en l'Estat que tingui que veure també en la realitat del país. No és possible que durant els últims 5 anys, per no anar més lluny, en els últims 5 anys la Comunitat Valenciana s'ha invertit a la Comunitat Valenciana la meitat de lo que ens correspondria. Però és que, clar, és veritat quan se diu, hombre, no todos los años se puede decir que un tanto por ciento de inversión, és veritat, no pot ser aixina. Ara bé, si tu fas el recorregut històric, en tots els anys de la democràcia, només s'ha hagut alguns anys, quan se va construir la vida, que nosaltres vam estar en la mitjana. I això, efectivament, al final fa que tot el potencial econòmic de l'art mediterrani en general pues, hagi quedat lastrat per la falta d'inversió pública. Nosaltres estem en un moment econòmic molt positiu en aquests moments, estem creixent el 3,8% han dit ara que serà la previsió, s'han augmentat en aquests dos darrers anys, en aquesta legislatura hi ha 148.000 llocs de treball més, 8 milions, aquest any hi haurà 8 milions de turistes estrangers, 25 milions de turistes. Tenim xifres macroeconòmiques molt positives. I tot això en un motor públic gripat, absolutament gripat, perquè la part de la Generalitat té 44.000 milions d'euros de deute i per tant no podem més que pràcticament fer tot el que podem en la política social, perquè realment en la política econòmica podem intervindre ben poc, i per una altra banda l'Estat no inverteix res. En aquests moments la crisi de Catalunya tapa moltes coses. Tapa que en Catalunya no s'ha fet política social, perquè nosaltres, per exemple, en tots els paràmetres de política social, la Comunitat Valenciana, en tota la desfeta econòmica, està per damunt que Catalunya. Per tant, tot el conflicte català tapa que allí no ha fet res de política social, sinó tot ben al contrari. I en Espanya, pues, la crisi catalana, el que li està servint al govern Rajoy, efectivament, està absolutament paralitzat. Estem nosaltres pues intentant des de l'estabilitat, des de l'honradesa i des del diàleg generar, sí, entre nosaltres un nou escenari i aquest escenari està sent positiu per a la ciutadania. Però és evident que nosaltres volem participar en este debat, en un debat territorial
que sigui un debat raonable des de la raó, des de la il·lustració, des dels valors de la il·lustració, des del civisme, des del diàleg, des de luego intentant superar tot el que tingui a veure en la fronterització. Ni en Catalunya és bona la fronterització de posicions estanques, ni en Espanya és bona la fronterització, des de luego tampoc en la Comunitat Valenciana, i per això jo crec que tot el que se faça per intentar sumar és positiu. Nosaltres aquest és el camí que hem escollit i el camí en el que volem participar. I efectivament, jo vull acabar també com dir al conseller, jo també sóc optimista perquè sóc molt de Max Aub, i Max Aub va dir que ser pessimista és ser reaccionari, i com jo no sóc reaccionari, sóc optimista. Moltes gràcies.